Me'n vaig. Sí, però no de les xarxes socials, no vos preocupéssiu, sinó que vaig de viatge a una ciutat que ha inspirat les novel·les d'una autora que ara mateix és el meu imperi romà i suposo que el de molts de millennials també. He llegit el llibre 2 vegades, estic tornant a mirar la sèrie, així que este capítol de lectura obligatòria serà especial. Avui viatgem a Dublín per a descobrir els escenaris reals de la història. M'acompanyes? A la riba del Liffey, la capital d'Irlanda, s'alça igual de màgica que frèstega entre cortines de pluja i la música que s'escapa dels pubs. Llar de grans escriptors com James Joyce, Dublín combina cultura, tradició i una energia que evoca aquells primers anys on una navega entre la joventut i la vida adulta. I no puc evitar veure'm com una Marianne que acaba de començar a Trinity. Perquè sí, aquí hem vingut a parlar de Gent Normal, la segona novel·la de Sally Rooney que segueix la relació entre en Connell i la Marianne, dos adolescents als quals acompanyarem mentre es fan grans, s'equivoquen i aprenen a estimar. Gent Normal o Normal People és una novel·la de creixement o coming of age, com la coneixen aquí, i l'any 2019 la BBC 3 i Hulu la van portar a la petita pantalla, en actors com Paul Mescal i Daisy Edgar Jones com a protagonistes. Roda d'estany, el 2019, l'equip de rodatge era majoritàriament irlandès i com a escenaris van triar esta ciutat, Dublín, però també molts altres escenaris de la costa atlàntica com el comtat de Sligo. M'acompanyeu i vos ho ensenyo. Un dels puestos essencials tant de la novel·la com de la sèrie és el Trinity College de Dublín, on Marianne i Connell venen a estudiar després de l'institut, venen a la universitat, i on ell estudia filologia anglesa i ella història i ciències polítiques. Aquí s'intercanviaran els papers i Marianne, que abans havia sigut una noia introvertida, passa a ser la popular i, en canvi, Connell, que havia sigut lo popular, lo que tenia més amics a l'institut, aquí passa a ser un noi tímid i que no té molts amics. I des d'aquí, des de Parliament Square, veiem que al fons estan aquestes cases de totxo vermell on Marianne i Connell se retroben a una festa després de mesos sense saber l'un de l'altre. Vos ho llegeixo al fragment del llibre. En Gareth diu alguna cosa. En Connell no el sent. Watch the Throne sona molt fort per un parell d'altaveus de fireta. En Connell s'inclina cap a en Gareth i li diu «Què? La meva nòvia, l'hauries de conèixer», diu en Gareth. «Te la presentaré». Agraït per la pausa en la conversa, en Connell segueix en Gareth cap a la porta principal i els esglaons de l'entrada. L'edifici dona les pistes de tennis, que de nit estan tancades i tenen un aspecte fred i inquietant, de tan buites, rogenques sota la llum dels fanals. «Ei, Marianne», diu en Gareth. Ella aixeca la vista del seu cigarret a mitja frase. Porta una jaqueta de pan al damunt del vestit i els cabells recollits. La mà que aguanta el cigarret se li veu llarga i etèria en la llum. «Ah, hola», diu en Connell. «Ei». Immediatament, increïblement, la cara de la Marianne es migparteix en un somriure gegantí que deixa al descobert els seus incisius torts. Porta pintallavis. Ara tothom se la mira. Estava parlant, però s'ha aturat per mirar-se'l fixament. «Hòstia», diu, en Connell Waldron. Ha tornat del més enllà. I en més detall, a la sèrie també apareix la Berkeley Library, que és on Connell ve a estudiar moltes vegades, tot i que me sap mal dir-vos que si no sou estudiants del Trinity no podreu entrar. I ara tornem a Parliament Square perquè és on se coincideixen les beques. Les beques de la universitat es van anunciar a l'abril. El rector, dret als esglaons de l'Exam Hall, va llegir una llista dels alumnes becats. Aquell dia el cel era extremadament blau, d'un blau delirant, com un gelat de pal. En Connell duia la seva jaqueta i la Helen lo tenia agafat del braç. Quan va tocar el torn de filologia anglesa, van llegir 4 noms alfabèticament i l'últim va ser Connell Waldron. La Helen el va abraçar. Van així, van dir el seu nom i van continuar llegint.
Es va esperar a la plaça fins que van anunciar les d'Història i Ciències Polítiques i quan va sentir el nom de la Marianne va mirar al voltant per si la veia. Sentia els crits d'entusiasme dels seus amics i alguns aplaudiments. Se van ficar les mans a les butxaques. En sentir el nom de la Marianne es va adonar que allò era ben real, que ell també havia aconseguit la beca, que ho havien fet tots dos. Fundada al segle XVI, per les aules de Trinity han passat personalitats com Oscar Wilde, James Joyce, Samuel Beckett, Bram Stoker o la mateixa Sally Rooney, qui el 2009 va entrar per estudiar filologia anglesa. A més, era superactiva en la vida estudiantil i va ser becada per la fundació de la universitat, igual que Marianne Connell. I dins de l'univers Rooney, Trinity és una mica com Hogwarts per a Harry Potter. A més, aquí podem visitar la famosa Book of Kells, que és una de les principals atraccions turístiques de la ciutat. Dublín és capital de la literatura per la UNESCO, així que una parada obligatòria són les llibreries. Una de les més famoses de la ciutat és esta que tenim aquí detrás, Hodges Figgis, oberta des del 1768. De fet, també té un paper important en les obres de Sally Rooney, ja que apareix tant a converses entre amics com normal people. Després us en llegeixo un fragment. La Helen i la Marianne es van conèixer al febrer, a Dawson Street. La Helen i ell caminaven agafats de la mà quan ell va veure la Marianne sortint de Hodges Figgis amb una boina negra. I seguint en les llibreries, estic segura que a la Marianne li hauria encantat The Winding Stairs, una de les meves preferides de la ciutat. I un cop creuat el Liffey, perduts una miqueta per Temple Bar, trobareu un carreró que es diu Love Lane, on rebuscant entre les frases podreu trobar a la nostra autora preferida. The Hack Lane Gallery se converteix en un museu que visiten a Venècia, però ja vos aviso que tot lo de dins és un escenari i a més mos l'hem trobat tancat. I això és The Family, on Marianne celebra el seu cumpleaños en els seus amics, tot i que han vingut en dilluns i, com podeu veure, està tancat. Però més enllà dels punts concrets, una ciutat se viu caminant-la, i així ho fan Marianne i Connell. O qui no recorda de la sèrie Malpas Terras número 3, on Marianne, en el cor trencat, li explica a Connell que ho acaba de deixar en Jamie i marxen de festa. I tot i que els carrers de Dublín mos van captivar, part essencial de la història passa fora de la ciutat, especialment al comtat de Sligo, en aquestes ubicacions que podeu visitar si teniu més temps. Jo m'ho deixo per a la següent visita a Irlanda, perquè més enllà de Sally Rooney o de totes les produccions que s'han rodat aquí, des de Vikings a Joc de Trons, Irlanda és un lloc que et roba un trosset de cor. No deixeu de visitar-la.